Hola, benvingudes i benvinguts a la història que no sabies. Avui parlarem d'una part de la nostra història que durant segles va ser absolutament present en el dia a dia del país, però que amb el temps ha anat desapareixent del relat, com si s'hagués anat esborrant a poc, gairebé sense adonar-nos-en, fins al punt que avui molta gent ni tan sols sap que va existir amb aquesta força. Perquè sí, avui parlarem de la Catalunya jueva, de qui eren, de com vivien, de què feien, però sobretot una cosa que inevitablement acaba planant sobre tota aquesta història. Per què van desaparèixer? Per entendre-ho, hem de tirar força enrere, perquè la presència jueva a la península Ibèrica és molt més antiga del que sovint ens imaginem. Ja hi ha indicis en època romana i alguns historiadors creuen que els primers grups podien haver arribat com a comerciants del Mediterrani Oriental entre els segles I i III. Però és sobretot a partir del segle IV, quan els comtats catalans es comencen a consolidar, que tenim documentació clara d'una presència jueva estable, organitzada i integrada en el territori. En aquell moment el país està canviant ràpidament. Les ciutats creixen, el comerç s'intensifica, els comtats s'expandeixen cap al sud i enmig de tot això les comunitats jueves hi troben un espai on establir-se, on arrelar, on construir vida i durant segles no només hi viuen, sinó que hi prosperen. Tot i que és important no idealitzar-ho, perquè no era una convivència igualitària ni perfecta. Tenien uns impostos específics, limitacions legals i una situació sempre una mica fràgil. Però tot això desenvolupen una vida comunitària molt rica i molt activa. Eren arreu del territori, a Barcelona, a Girona, a Tortosa, a Vic, a Cervera, a Montblanc, a Perpinyà i també a llocs com Besalú, que avui pot semblar petit, però que en aquell moment tenia una comunitat jueva importantíssima, fins al punt que encara avui s'hi conserva un dels elements més impressionants d'aquella presència, el Mitbé, un bany ritual del segle XII excavat sota terra, amb unes escales que baixen fins a una piscina alimentada per aigua natural. I quan hi entres tens aquella sensació estranya que el temps s'ha quedat quiet, com si la vida d'aquella comunitat encara fos allà, molt a prop. Els jueus vivien agrupats en barris propis, els calls, que eren molt més que carrers estrets. Eren espais plens de vida, amb sinagogues, escoles, forns, banys rituals, cementiris, una mena de ciutat dins la ciutat. I si has passejat pel Call de Girona o pel de Barcelona, segurament ja has notat aquesta atmosfera una mica tancada, una mica laberíntica, que encara avui conserva alguna cosa d'aquell passat. Ara bé, hi ha un element clau per entendre com funcionava tot això, i és que els jueus formaven una aljama, és a dir, una comunitat reconeguda però separada, amb institucions pròpies i amb una relació directa amb el poder reial, fins al punt que se'ls considerava homes del rei, cosa que volia dir que estaven sota la seva protecció, però també sota la seva dependència. I això els donava una certa seguretat, però alhora els feia especialment vulnerables, perquè en moments de crisi podien passar molt ràpidament de ser protegits a ser assenyalats. Pel que fa a les seves activitats, no hi ha una única resposta, perquè els jueus catalans no formaven un grup professional homogeni. Hi havia artesans, sabaters, tintorers, comerciants, prestadors, traductors, metges, apotecaris, astrònoms, cartògrafs... Feien de tot, però si hi ha un àmbit on realment destaquen és en el del coneixement. I això té molt a veure amb el context de l'època, perquè durant l'edat mitjana gran part del saber antic circulava en àrab o en hebreu, i molts jueus actuaven com a pont entre el món islàmic i el món cristià, traduint textos científics, mèdics i filosòfics que acabarien tenint un impacte enorme a Europa. Això explica també per què els metges jueus tenien tant prestigi, fins al punt que no era gens estrany que reis o nobles cristians confiessin la seva salut a metges jueus. Una situació que pot semblar una mica contradictòria si pensem que al mateix temps existia desconfiança cap a aquesta comunitat, però que ens parla molt bé també de la complexitat d'aquella societat. Un dels personatges més fascinants d'aquest món és Nahmànides, un rabí de Girona del segle XIII que es converteix en una figura intel·lectual de primer nivell i que protagonitza un episodi molt revelador l'any 1263, la disputa de Barcelona, un debat públic davant del rei en què defensa el judaïsme amb una solidesa argumental que, segons les cròniques, arriba a impressionar el mateix monarca. Tot i que això no evita que poc després sigui acusat de blasfèmia i acabi exiliat. També trobem figures com Cresques Abraham, un cartògraf mallorquí del segle XIV que, juntament amb el seu fill, elabora l'Atles català, una obra extraordinària que combina geografia, rutes comercials i representacions del món conegut, que circularà per tota Europa, cosa que ens mostra fins a quin punt aquestes comunitats no eren perifèriques, sinó plenament integrades en els circuits culturals i intel·lectuals del moment.
Però tot això, que durant segles funciona amb una certa estabilitat, comença a trencar-se al segle XIV, amb l'arribada de la pesta negra, una de les grans tragèdies de l'edat mitjana i que ja n'hem parlat en aquest podcast, que es propaga amb una velocitat devastadora i que genera una por enorme. I ja sabem que en contextos de por col·lectiva sovint es busquen culpables i en molts llocs d'Europa es comença a difondre la idea que els jueus han enverinat els pous. Una acusació absurda, però que esdevé molt perillosa. A partir d'aquí comencen els pogroms, els assalts violents contra les comunitats jueves i el moment més dramàtic, l'any 1391, quan el call de Barcelona és atacat. Hi ha morts, hi ha destrucció i molts jueus són forçats a convertir-se, una situació que també repeteix en altres ciutats com Girona i que deixa moltes comunitats completament devastades. D'aquesta violència en surt una nova realitat, la dels conversos, jueus que es converteixen al cristianisme, sovint per força, però que no acaben de ser acceptats ni per uns ni pels altres. I amb el temps la sospita sobre aquests conversos creix fins al punt que es crea la Inquisició espanyola, amb la voluntat de vigilar-los i controlar-los. Finalment arribem al 1492, un any clau perquè els reis catòlics decreten l'expulsió de tots els jueus dels seus regnes, obligant-los així a convertir-se o a marxar. I és aquí on aquesta història fa un gir radical. Imaginem una família de Besalú, que fa generacions que viu allà, que té casa, negoci, vincles, records i que de sobte rep la notícia que té 4 mesos per marxar. Marxar a saber on. I a partir d'aquell moment tot es converteix en una cursa contra el temps. Vendre-ho tot, sabent que tothom sap que han de marxar, cosa que fa que els preus caiguin en picat. Intentar convertir el que tenen en objectes transportables perquè la llei els prohibeix endur-se moneda i preparar el viatge sense saber exactament cap a on aniran. Molts baixen cap als ports, cap a Barcelona, cap a Tarragona, on aquell estiu de 1492 s'acumulen famílies senceres esperant un vaixell. I alguns marxen cap al nord d'Àfrica, altres cap a Itàlia, però molts acaben a l'Imperi Otomà, on el sultà Bayezid II decideix acollir-los, entenent que aquella gent porta coneixement, experiència i xarxes comercials que poden ser molt valuoses. I així és com moltes d'aquestes famílies acaben en ciutats com Salònica, Constantinoble o Sarajevo, on reconstruiran la seva vida, sovint mantenint la llengua, les tradicions i la memòria d'allò que han deixat enrere, fins al punt que a Salònica, per exemple, es parla el ladino durant segles, i la ciutat arriba a ser coneguda com la Jerusalem dels Balcans. I potser aquella família de Besalú, mentre pujava al vaixell, portava una clau a la butxaca, pensant que algun dia podria tornar, però aquell viatge no era temporal. Era l'inici d'una diàspora que duraria segles. Però si ens quedem només amb els que marxen, ens deixem una part de la història que és potser encara més incòmoda, perquè no tothom se'n va anar. Moltes famílies van decidir quedar-se, o més ben dit, no van tenir cap altra opció que quedar-se, convertint-se al cristianisme. Sovint a correcuita, sovint sense convicció, sovint amb la sensació que aquell gest no era una elecció, sinó una forma de supervivència. I aquí és on comença una altra història. Molt menys visible, però igual de dura, la dels conversos, persones que oficialment eren cristianes, però que vivien sota una sospita constant, en un ambient en què qualsevol detall podia ser interpretat com una prova en contra seva. No menjar porc, rentar-se massa sovint, encendre espelmes en un moment determinat, qualsevol gest podia ser llegit com una herència del passat que calia eliminar. És en aquest context que la Inquisició espanyola agafa una nova dimensió, no tant per perseguir jueus, perquè en teoria ja no n'hi havia, sinó per vigilar aquests nous cristians, per controlar-los i per assegurar-se que la conversió era sincera. I això converteix la fe en una eina de vigilància, en una mena de lupa permanent sobre la vida quotidiana. Això genera una societat marcada per la desconfiança, on la religió deixa de ser només creença per convertir-se en un mecanisme de control social, i on apareix una idea que tindrà conseqüències durant segles, la de la puresa de sang. Aquesta obsessió per demostrar que no tens avantpassats jueus ni tampoc musulmans, com si el passat pogués ser una taca que es transmet de generació en generació. I aquí és on la història es torna especialment inquietant perquè moltes d'aquestes famílies es van quedar, van canviar de nom, es van integrar, van desaparèixer a ulls del relat oficial, però no van desaparèixer del tot. De fet, encara avui hi ha cognoms que sovint s'han relacionat amb aquest passat, cognoms que poden tenir orígens diversos, però que en alguns casos també es vinculen a famílies converses. Aquí cal ser prudents, per tant no us diré una llista de cognoms que poden ser breus, perquè no hi ha cap llista definitiva, cap manera segura de saber-ho, però el simple fet que aquesta possibilitat existeixi ja és prou revelador, perquè ens obliga a replantejar-nos una idea molt arrelada, la que aquesta història és d'uns altres. I potser no ho és tant.
Potser aquesta història també passa d'alguna manera per moltes de les famílies que avui viuen aquí, sense saber-ho, sense poder-ho rastrejar, però formant part d'aquest fil invisible que connecta passat i present. I mentre tot això passava aquí, fora, moltes d'aquestes comunitats, especialment dins l'imperi otomà, aconsegueixen no només sobreviure, sinó reconstruir-se, mantenir la llengua, les tradicions i la memòria d'un lloc d'origen que, tot i haver-los expulsat, continuava formant part de la seva identitat. Potser el més impactant d'aquesta història no és només la violència de l'expulsió, ni el drama de l'exili, ni la por dels que es van quedar, sinó el fet que durant segles s'ha anat construint un relat en què tot això quedava fora del focus. Com si aquesta part del país no hagués existit mai del tot, com si hagués estat esborrada. I això, en el fons, és com una segona desaparició. Més silenciosa, més lenta, però igual de profunda. Perquè parlar de la Catalunya jueva no és només recuperar una història oblidada, sinó entendre que el país que tenim avui no s'explica sense totes aquestes capes, sense totes aquestes vides, sense totes aquestes absències. I potser, mentre passeges per un carrer estret d'un antic call, o mentre llegeixes un cognom que et resulta familiar, o mentre escoltes una història com aquesta, hi ha una pregunta que queda flotant, una mica incòmoda, però també fascinant. I si tot això no fos només passat? I si, d'alguna manera, encara fos aquí? Fins la setmana que ve.